Imagina't a les 4 del matí, no? Per això de la faena, no? Quina merda de faena és la nostra. M'alça a les 4 del matí. Vaig a pixar una mica, la bufeta apretava, i a beure un gote d'aigua, estiu. Estic parlant encara de Nàpols, eh? Sí. I a les 4, me'n recordo... Fa 2 setmanes, com passa el temps. Sí, les 4 i 13 minuts. És que me'n recordo perquè vaig mirar l'hora. Me'n vaig allà, pam, no despertar la gent que dormia a la casa, obric la nevereta, per treure l'aigüeta, i pam! Què? Una figura ahí, en una xilava blava. El crani aquí que vas contar? No, tio, Daniel Penat, que em diu, que és que he tingut una idea. L'escriptor. J'ai una idea, sí. I dic, no anem bé, jo tinc els ulls tancats. Són les 4 del matí. Són les 4 del matí, jo me'n vaig a dormir. Així se treballa molt, però a les 4 del matí... No, però que tinc una idea, home. Bé, ara te la conto i tal. Dic, no, mira, farem una cosa. Me l'expliques pel WhatsApp. I jo, en 3 o 4 horetes, quan m'alce, jo el primer que faré és llegir-me-la i veure si funciona per a l'espectacle. Diu, no, mira, fem una cosa. Gita't allà al costat i si jo veig que no dors, jo te la conto. Dic, no, perquè no dormirem. Aixina no dormirem. Solano i Tur. Solano y Tur, una parella de dos. Un programa No, és que... on l'humor ens busca a nosaltres. És que... No, és que esta feina és així, tio. no. No té hores. No pot ser, home. L'home no para de... El seu cap va bullint, Però, això. home, tots, però tu tens a les 4 del matí. 4 del matí Home, no són... no són hores. Hi ha coses que estan fora de lloc, tio. Home, jo sé que tinc una faeneta una miqueta complicada, però... A mi em ve al cap ara coses que Que estan fora de lloc, no? Ja no és ni peix fora de l'aigua, és molt més encara. Saps? Per exemple, males idees, podríem dir. A mi és que... Il·lustra'm. Jo crec que això ha passat. És a dir, imagina't una boda, val? Barra lliure. Està dient bé? Vull dir la barra lliure. Sí, està... I al costat de la barra lliure, una barra lliure de tatús. Això és una... Oh, mala idea! Això és una molt mala idea i en alguna boda s'ha fet. Això està molt mal. Això està molt mal, tio. I com ha acabat això a ratllons, home, no? a l'endemà dius... Me cagui en la puta... Això quan va ser? Clar, tu imagina't, en un moment d'eufòria etílica... És així, com a les 4 del matí. A les 4 del matí no pot ser. No. O sigui, tu t'alces a beure un gote d'aigua, no te poden anar amb idees, perquè aquestes idees són de bomber. A aquestes hores totes són bones. Carlos tenia un amic que per veure si en la mobilet, imagina't, això ja farà algun any que altre, per a veure si tenia gasolina, l'home va encendre la mistera i li se va cremar el nas. Dius... Però va posar per mirar dins del... Sí, va obrir, no? I va dir, a veure si n'hi ha... Hòstia, no ho veig, I va anar destacant, no? Molt bé. N'hi havia? Sí. I ara com té la cara? El nas va cremar un poquet, però bé. Però atenció, perquè el mateix, que no anem a dir el nom, o sigui, no sé com li diuen. No, home, no. Joaquinito. Joaquinito Solanín. El mateix Joaquinito Chimín... No, jo tinc el nas sencer, El mateix Chimín tenia la costum de tocar-li els ous a una burra, o a un burro. No, a una burra no. Això també estaria fora de lloc. Això estaria fora de lloc. Els ous a un burro. Un burro trans. I el burro va dir... Fins un dia va dir... Fins ací. I li va pegar una patada. I té la pitralera a enfonsar. Pues té la barbeta, té una marca, però porta perill el tio. Home, però el tio, a veure, què busca en esta vida? Home, que, clar, està buscant els límits? No ho sé. Com es diu cos en castellà? Està buscant els límits, sí. Està buscant els límits. En lloc de tirar-se en parapent o això, va tocant els ous a les burres. Els ous a les burres, mira a veure si hi ha gasolina, segolina, que diu el meu fill, a la mobileta esta. No ho sé, Xina, què més podríem... Home, sabem alguna més de la vida de Joaquín? Vull dir, l'home està viu? Jo no ho sé, sí. L'home està viu, diu Carlos que està viu. Ja no toques ous per ell, consta. d'altra manera. Igual saps també que està molt fora de lloc, també? Què? Iron Maiden en què està en marxa? Iron Maiden. Iron Maiden. Bueno, deu estar... Aquests grups sempre fan concerts de... Fa 1000 anys que estan per ell, no? Reloaded, no? Fan un de... I mos ajuntem a treure 4 perres. Jo crec que eren heavies, no? Bueno, sí, Iron Maiden, sí, tio. N'hi ha hardcore, slowcore, softcore... Tu això ho controles? Hardcore, softcore... No, jo me vaig quedar en l'estructura de la sonata. Sí. No, però Iron Maiden, sí, són... Tu què creus que pot ser inopinat? El que diem de ser una mala idea per Iron Maiden, tio. Si tu eres del grup d'Iron Maiden. No sé què van fer. No, a mi és que se m'acudeixen tonteries. Quedar-te pelat.
Sí, home... Perquè tu, aquí els homes pegant així, pegant cabotalls amunt i avall. Però tots ja Tu pelaets, t'imagines, quan tornen a fer un concert, això és que ara anem a replegar pasta, ja tenen 55 anys. I la cadereta que dius, la cameta l'alces, però... I van ahir i només vola que la suor. Perquè, clar, un concert d'Iron Maiden, en les dues cametes en terra tota l'estona, no va. Però, clar, arriba un moment, perquè els Rolling Stones... Hòstia, Rolling Stones, se prenen alguna pastilleta o algo i funcionen, però... Mira. Claro, això. Anem pegant cabotalls. Això te treballa la dorsal i te treballa la lumbar, eh? I jo em marege. No. Avant i darrere... Vinga de biodramines abans del concert. Vinga de biodramines. Vols dir? Bueno, a aquesta edat ja, això sí, això es prenen ja biodramines. Pastillero d'Iron Man deu ser com esta taula, ja se ho han pres tot, ja. Ja porten tot. Cada 4 anys. L'adrenalina, Ximo Solano. Hola, bon dia. què tal? Com estàs? Actor i dramaturg. Molt bonico. Què passa? L'adrenalina sí. damunt d'un escenari... Home, això és una animalada, tio. Clar, perquè... Ara que parlaves de Rollins o d'Iron Maiden, jo he vist concerts, m'agrada veure concerts així en directe, i li ho poso al meu fill perquè... Per què li fas això? Perquè encara me l'han malvat. Quan vaig a l'escoleta i comencen les coses infantils, com són les coses, ja m'ho veuré. De moment, sóc jo i li poso música de diferent. Bueno, la cosa és que veus gent major d'aquests grups famosos que han triomfat i tornen a fer un concert després de no sé quan, i Status Quo encara fa... Status Quo. I whatever you home. La cueta ja blanca. Com la cua de ma abuela. Pues es mouen, tio, que jo dic, che, tio, és que les dorsals, el cos... No, te treballa només ho entenc per l'adrenalina. Impossible poder moure't així si no tingueres a 50.000 davant de tu. Home, se preparen, és com els toreros, no? Que se preparen abans d'una gira, una gira és molt dura. Però és veritat que l'adrenalina té un component. És a dir, quan tu estàs esgotat, dius, no podré fer-ho, i si és a l'escenari, hi ha una part de responsabilitat, una part hormonal, una part genètica, una part agropecuària, comicotaurino-musical, que fa que tires tot el que tens i sempre tens una reserva. És com un cotxe alemany que te diu, no són 10 quilòmetres, n'hi ha 60. No t'ho diuen, però n'hi ha 60 quilòmetres. D'aquí té dos reserves. Mirant concert l'altre dia, em veia un de YouTube, YouTube, U2 per als profans. Vale, aclariste, home, tio, és que me canvies de llengua. Era una actuació en New York, en junt els New York Knicks. Sí. Ja tinc que donar informació i no saber el nom. Molt bé. Però de què m'estàs parlant? Del lloc on era el concert. Estic donant context. El Madison Square Garden o una cosa d'aixes. Madison Square Garden. Allí van tots. I estava YouTube, va eixir Mick Jagger i Fergie. Fergie és una cantant que té una cançó molt... Una potència en l'escenari bestial, no? Era la performance ahí, Mick Jagger, el que diem ja, major, però clar, el tio aguantant-li el tipus a Fergie, que dius, això és una màquina, tio. I estava més calmat, estava Bono, perquè era un poc en aquest cas. I perquè Bono també és així, més calmat. Era una cançó de Rollins, però estava ahí. Però a mi el que em va sorprendre és el baix, perquè els baixos són món a part, també n'hi ha molts acudits, n'hi ha molts acudits al voltant dels baixos. I està en el monyo platino, dius el baix de U2. Estava el monyo així tot blanc, ahí el tio ja... I tu veus aquí donant-ho tot, i estava en un plano d'ell... I no estava. Ell no estava. Ell no estava. No. Ell se n'havia anat. Havia fet un viatge. Igual estava escrivint un llibre... Els baixos són una raça. Pensant en la llavadora, però en el seu cap anava... Hauré posat la llavadora. I hauré posat aigua calenta i era color... I ara m'ho trobaré tot de color blau, verdós, rogenc. Posaran llavadores? Aquesta gent no. Aquesta gent posa llavadores. Tu creus? I se tiren peix també, eh? No, això sí que ho sé. Ho saps de bon cul? Sí, vull dir, de bona mà? Perquè jo he estat ahí. No, però tu creus que un tio que és multimilionari posa llavadores? Tu has estat allà on? Deixa'm estar. Home. Tu creus que posa llavadores un multimilionari? Per què? Home, tu em posaries? Mira, vaig a contar-te'n una. No diré el nom, però una filla d'un afamat empresari amb molts diners, punt. Una vegada... La que es va casar i va anar... No vaig a dir res més d'això, una vegada va vindre... La que es va casar i va anar a eixe que... No vaig a dir res. Vaig dir una filla d'un afamat empresari que
Coldplay va anar a cantar a la boda de d'ella. Valencià. Ah, val. Val? Una vegada va vindre a una caseta que jo tenia al camp, fa molts anys, això, amb un noviet, va dir, escolta, la qüestió és que van anar allí i dir, pues, te pos així, i evidentment no vaig dir res a la família. La filla rus? No vaig a dir res. No. La qüestió és que el que més il·lusió li va fer de la caseta era que no hi havia aigua calenta i tenia que dutxar-se en una manguera. Clar, perquè va trobar... Era excepcional, exòtic. La ruralitat. Claro, era com un xiquet saharaui. Aniria el diumenge a casa a la paella, que la paella li la portarien de Galvis o d'algun puesto, i diria, vaig a contar-vos una cosa. He estat en un lloc que no hi havia aigua calenta, que no n'hi havia, i que hi havia a empalmar una manguera. Mos hem dutxat en la manguera. I s'alçaven a posar-se els plats a la taula, Però on has estat? A l'Àfrica? Quina meravella! No mos havies dit res. Conta. Vull dir, que aquesta gent també de vegades deuen posar. Vaig a posar la roba blanca en un calçotet de color roig, a veure què passa. Buscar una emoció, no? Una emoció, una experiència. No, que estava dient que és el més paregut a una xiqueta saharaui, que arriben així pobres perquè allà, com no tenen aigua correnta, i una de les coses que sempre crida l'atenció, algun reportatge hem fet, és quan obrin l'aixeta, quan li peguen a la maneta de la llum, saps? Tac, s'encén, s'apaga. A ella li passava un poc, era la deconstrucció. Per això jo crec que alguna rentadora diu, què faria avui jo dissabte, en Netflix no fan res que m'agrada. Vaig a posar una rentadora i vaig a posar-la a 90 graus. I en el lloc... I a veure què hi... Vaig arriscar. Vaig arriscar. I després, que hi tota la roba aixina, però vaig i me la compro de nou, no passa res. Això ens està portant a un lloc. No sé què dir-te, Ximo. No saps què dir-me? Mira, escolta, no digues res, en la vida, Chesterton... Hombre, un gran. Una de les coses que l'home deia, es veu que ho deia ell, no ho sé certament, però diu, és més arriscat, ho dic per no el toca viure, per aquí el toca en sort, per dir així. Diu, és més arriscat botar la tanca d'un veí i fer relació amb ell que no amb la teua família. Vull dir, tu el mollen en una ximenera i caus en una casa i el tocaria viure allí. No? És a dir, ell comparava com si fos la ximenera l'úter matern. Què vull dir amb això? L'altre dia parlaven d'unes persones que s'ha mort d'algun costat i no fan res. És més complicat i creuar barreres. Sí. Entonces, a cada li toca el que li toca. Si el toca ser d'una família rica, el tema és si no eres ric i t'has convertit després. Com ho veus tu, això? Jo crec que ahí la cosa està més complicat, tio. Pues mira, Los nuevos ricos, the new rich. Vaig a dir una cosa, vaig parlar amb un personatge important, no dono noms perquè després, escolta, no sé si mai, però bueno, a Nàpols, que havia tingut una vida laboral important a Milà, i me deia, la ciutat aristòcrata d'Itàlia no és Milà. Milà és la ciutat burgesa amb el nou ric, molt ric. Però realment la ciutat aristòcrata és Nàpols, on està el vell col·leccionista, l'aristocràcia que estima l'òpera... Els diners podrits. En Milán és la City, no?, de Londres. On estan els diners, la borsa... Milán és on estan els diners i on ha semblat que tal... Bé, és que Itàlia és complexa, Itàlia no és fàcil, Però no sé per què, no sé... Això, dutxa't amb manguera, ho hem fet tota la vida, igual que pixar i cagar al tarongeral, a l'hort i... El meu. A mi m'agrada molt aquesta expressió. Això és del meu. El meu. Les taronges. Això és el meu. Això és del meu. Està tot bé. Vols que obrim un Tinder? Bueno, vàrem dir la setmana passada... Així, Estàs segur? És que això no... Vull dir... Bueno, fem una cosa, mira. A veure, dis-me. Hem de crear un perfil, profile, val? I... Però, vaig a veure... Dos heterosexuals busquen l'èxit encara que sigui en Tinder. Vaig a buscar... No? Seria això? No ho sé. Espera't, vaig a buscar alguns exemples... De què? No sé, a veure, vaig a posar en Google. De gent de Tinder? Si diu que has d'estar, com es diu, inscrit? Vale, però si hi ha una pàgina... Però podem fer de grup? Així hi ha una pàgina on hi ha perfils... És que tu has d'estar inscrit per a poder veure-ho, això està tot, tens que estar dins de la secta. Però així n'he trobat una, val? Vaig a part exemples de gent que té perfils de Tinder... Però tu ja t'has fet, No. No. Tu has buscat coses de Tinder. He buscat. Per una cosa, per grup se pot anar? Jo què sé, suposo que sí. N'anem dos. Dic que són dos. Però si tu dius que són dos, no sé com funciona. Vull dir, tenen que ser dos, l'altra banda... Home, pot ser una, o dos, o tres... Vale, farem un perfil. Tampoc és qüestió d'anar a veure números, no? No ho sé si te deixa l'animalet. A veure, per exemple, així hi ha una foto d'un xic, està en caire de rodes, li falten les cames i diu en John, de Sacramento State, diu... No falta tampoc que donem tota la informació. Està en Tinder.
I per això no és públic, no? És privat. Bueno, si estàs en Tinder, ho pots veure. Però això està en Google, ho acabo de trobar-ho fora. Ah, val. Yo no estoy en Tinder, pero eso no podemos entrar. Vale. Disfruto de los largos paseos por la playa, salvo porque no puedo andar y la arena me jode las ruedas. És la més... Home, el meu ho ha declarat bé ahir. Loran, de 23 anys, de Wichita State, ¿vale? Diu, pro, no temo a las arañas. Contra, pero sí a las polillas. Pro, sé cocinar. Hòstia, però Contra, són complexos filosòficament. intentaré que tú laves los platos. Esta m'agrada molt. Pro, probablemente puedo beber más que tú. Puedo beber más que tú. Contra, probablemente en realidad no pueda, pero lo intentaré de todas formas. Veus? O sigui, la gent... Esta, i esta també està bé. Diu, pro, muy mimoso. Busca ella. Però en diu, contra, no entiendo el espacio personal cuando estoy dormido. Sí, però hi ha gent... Vols dir que podríem fer un... Quin tipus de perfil podríem fer? Així? Podríem dir això, pareja heterosexual no lo tiene claro, en general. És en castellà, això, no? Sí. Tinder, accepta el crec que en català volien fer-ne un o n'han fet un, no ho sé. No, en català hi ha una cosa que és Tindercat, però crec que, perquè ho he vist en Twitter... No n'hi ha app, és només però no hi ha app, és com un hashtag, crec, no sé si hi ha app, on la gent... és allò que vàrem parlar en un dels primers capítols, de follar o no follar en valencià, no? Sí. Que era si era possible barrejar-se amb altres ètnies, altres tribus, a partir del fet de follar, de cridar en valencià. Clar, una O oberta, una E oberta... Foc! Pot confondre a l'enemic. Clar, la diu foc, querràs decir foc. Perquè, per exemple, si t'ho diu, imagina que fora ese el PP, que diu que no parla valencià perquè s'enganya molt. Com li diuen? Mazón, el nou. Són tots. Ell sí que diu que no parla valencià, que s'enganya. Perquè l'home s'enganya. Pues enganya no passa res. Clar, ell es confondria, perquè diria, foc, com que foc? Si querràs decir foc. Clar. Foc. Això amb la Bonich no passa. No, però ja ho tenim, això està amortitzat, la Bonich, no, deixem-ho estar. Però... Water under the bridge. Però... Aigua passada. No, aigua passada, don't move Molin. Bé, profile. Podríem posar... Tenemos un trozo, perquè això sempre va bé. En castellà, a veure, estem delimitant ja amb qui follar. Tenim terra. Vull dir, tenemos un trozo o un bancal de arriba, això s'entén, per exemple, a Valladolid. Un bancal de arriba no cotiza tant com un bancal de abajo. Un bancal jo crec que sí. Un bancal de en medio. Tenemos un trozo... Un margen. Plantamos. Un marge és un margen. Tenemos un margen. Sí, però... Els marges no s'utilitzen així. Per allà dalt sí que s'utilitzen. Jo crec que els marges són propis de sí. No, allà a la meva té un marge. D'ací, agafeu com vull. Així és bancal, allà és marge. No, així també és marge, també. Ah, també hi ha marge? En Xàbia n'hi ha uns marges de por, però tu dius un margen? Mira, ara que parla de Xàbia, després tornem al Tinder. ¿Xàbia es Javia en verano? Xàbia és Javia. Vale, en verano. Nos gusta ir a Javia, podríem posar al Tinder. A partir del 21 de setembre canvia una altra vegada a Xàbia, no? Sí. És només una temporada. És Javia. Som així, ens adaptem, Nosaltres som maleables. Per exemple, on estem ara nosaltres no és la Safor, és The Safer. The Safer en estiu. Olives The Olive, no? The Olive. Molt bé, I Piles. Piles. Ahí anem malament. Piles és Piles. O Pille. A Pille. Pille. Mira. Dis-moi. Fem un parèntesis en la nostra vida. Com es diu això? En el perfil. Em dic Xàbia, val? En Xàbia hi ha un politòleg que es diu... He pegat un bot sideral jo ara, dona igual. Tira-li fort, ahí. Hi ha un politòleg que es diu Quico Miralles. Sí. I Quico Miralles... Perdona, se guanya bé la vida en Xàbia un politòleg? Crec que viu en València. Molt bé. Però diguem-ne que està en Xàbia. Ell és de Xàbia del poble, ell és de Xàbia... Ell és d'allí. De Xàbia tot l'any. Un home com cal. Bueno, Quico Miralles, l'home... Té un programa en Plaza Ràdio, molt bé, La Palla Russa, podeu escoltar-lo, meravellós. Sí. Parlen de política de manera desenfadada i més coses. Ens agrada. I escriu articles en el València Plaza. Molt bé. En un d'ells que va fer no fa massa, en el temps del podcast, parlava de la història del nacionalisme valencià, arran de l'últim congrés on Compromís es va convertir en bloc... I, bueno, jo què sé, es va desconvertir. El que fora... Sí, el que siga, menester. El que siga, això ara... Ells ho han decidit així. Val? I parlava de la història de la UPB. I per què tot això? Perquè em va parecer curiós... UPB, Unitat del Poble Valencià, per aquells que són nascuts a partir de l'any 90. Correcte. Borja, UPB, Unitat del Poble Valencià. Pues en l'any 90, tio... No és Universitat Politècnica de València. Sí. No, perquè hi ha gent que dirà, ostres. Sí. En l'any 90, la UPB, que governaven alguns municipis, la Marina, jo aleshores treballava per allà, ja veus que acabava de començar, no és que tinga 70, 80 anys com tu. Aleshores... Cabrón, no estic més jove que tu. Tira, va.
7,8. Aleshores, la UPB ja demanava, atenció, Ximo, o si el sona. Coses que demanaven en el programa, val? Demanava al món, demanava que s'acomplira. En el seu programa... O sigui, si governem, farem això. Sí, tio. Què demanava? O si el sona. Un finançament just. A veure, de què me sona això ara? El sona? A veure, ho estic buscant, seguix. Alliberament de l'autopista. De l'A7? Sí. Això ho ha fet... Però tornem a pagar altra volta. José Luis. L'any que ve. Però ara que han llevat... Bueno, José Luis parlarem. José Luis. Deslocalització de les empreses. I això em va portar a mi a dir... De l'any 90. O sigui, estem dintre del mateix bucle, un loop interminable. Moltes vegades ho diem, és així, la història va repetint-se, però és que si no és que repetisca. Fa 300 anys que es repeteix. Però no hem eixit de... Hi ha publicacions que vaig llegir de 1870 a 1880 per ahir de periòdics, en els que hi ha comentaris en els que diuen per què un valencià ha de pagar 3, no me'n recordo si eren florins, lires, pessetes o el que fora, i en Madrid paguen 1. I dius, ostres, és el mateix problema. Hem de ser ploramiques tota la vida. A veure, o agarrem la pedra a la mà, això és incitació a la violència? Demà el Tribunal Constitucional Suprem se me pot tirar damunt si dic això? Això és una paròdia, atenció, això és paròdia, ja pots dir-ho. Sí, ja està. No, vull dir, anava un i va agarrar una pedra i la va tirar. No, perquè el bonisme ens porta sempre al mateix lloc. El bonisme? El bonisme ens porta sempre al mateix lloc, no? És a dir, no tindrem mai un finançament just. Això ho saben fins i tot els que el demanen. Però no tindrem mai. O sigui, l'alliberament de la SET ha sigut 2 anys de purgatori. Ara tornem. Perdona, i els primers que tornen a pagar, perquè ja tenéis la infraestructura hecha, es esta autopista de sí. Claro. Les de Madrid ya lo iremos introduciendo en los próximos 600 o 700 las radiales años. que hicimos valen un dineral. Però allò no pagaran. O sea, ho sabem tots que ara diran, no, se vuelve a pagar en las autopistas como siempre. Los que están acostumbrados son los levantinos. Jo me'n recorde... I ells són els que pagaran i en Madrid diran, home, no, a Madrid no podem posar-li un peatge que la gent se mos revolta en la Puerta del Sol. Allà en Girona, recorde, crec que eren pals per allà dalt. Hòstia, és que estem igual, no? És que estem pitjor. Vam anar... Hi ha uns pobles molt bonics al voltant de Girona, val? Així d'aspecte medieval i tal. Sant Martí d'Empúries, pals... No me'n recorde. Bueno, la qüestió és que en el mapa, aleshores encaràvem en mapa. Vull dir... Molt bé. Sí, hi havia... No era el Google, val? En el cotxe hi havia un mapa. Anàvem a... No sé quin poble volíem anar, que estava al costat, val? I anem a una tenda d'allà a preguntar a una dona, mira, tal, volem anar allà. Nosaltres parlant en valencià, i mos enteníem, bueno, una cosa... Què me dius ara? Increïble, val? No seria, aquesta dona seria emigrada. M'agrada sempre posar-ho de relleu, perquè com hi ha gent que ho dubta, jo és que, bueno, també és veritat que... Jo és que soc de Benicarlosses i quan vaig al Canà porto el Google Translator. Tu estàs enmig. A Deltebre, a Sant Jaume d'Enveja, a Sant Carles de la Ràpita, a les cases del Canà. Tu series d'alguna ella com l'anglès, ni americà ni anglès, estaries ahí enmig. Jo sé que jo necessito el Google Translate. Li pregunte a la dona, mos entén, i ella mateixa em va fer un discurs polític allí. Ah, sí? Perquè, clar, la idea era que per anar del poble que està al costat havies de pegar una volta de l'hòstia perquè no hi havia carretera. Això fa no res, eh? Sí, hi havia un caminal. Saps? I dir, sí, ni tenim autovies, perquè allà diu, la dona estava cremat perquè les comunicacions... No tenia AVE. Perquè les comunicacions... No, perquè les comunicacions deixaven prou que desitjar. Ella es queixava respecte... Bueno, sempre ens queixem respecte al centralisme. Vinc a dir-ho perquè és lo que hi ha. Però a mi una altra qüestió que m'hi arran d'això és, si fa 30 anys que considerem en el programa vas portant... D'un partit. Portes el mateix, i després, bueno, afegis, ara estem en el canvi climàtic, molt bé, afegint coses de sostenibilitat. Sí, coses així de... Anem afegint un poc igual. Però la base és la mateixa. Sí. No hem Aleshores, si tu demanes el mateix i el que està a l'altre costat no el fa mai cas, què collons fas? Clar, és que ahir ens obre una porta impossible d'obrir. Què collons fas? Que és la següent, és una reflexió la que faig, senyors del Tribunal Suprem, del Tribunal de Comptes, els meus comptes no trobaran res. I senyors en general... Per cert que el Tribunal de Comptes no val per res. Home, per donar pel sac. Sí. Són enculaors professionals, no? Però dic que miren els comptes i no té ninguna... Els comptes dels altres, els seus no. Però, dit això... I estan posats pels partits que manen, així que com tenen que mirar els comptes... No sigues així, no, home. Estem en una democràcia plena. Sí. Plena de fills... Plena. Sí. I ja està. Bueno... Plenari o omplir, quina diferència n'hi ha? No ho sé. Omplir un pol d'aigua. Sí, no és plenar, és omplir. Però plenar un teatre. Seria omplir, crec, no? O és omplir un teatre? Jo crec que sí. I quan està ple, perquè un pol d'aigua, quan està omplit, està ple. No, però tu l'omplis d'aigua. Quan està ple, l'has omplit. Exacte, per això t'he dit. Deu ser així. Tenim Veus com és un idioma complex? És que jo entenc que la gent diga que no sirve per nada, perquè és per liar-se. És veritat que
que nosaltres seríem com en l'anglès... Un plenari és que està tot ple. Un plenari d'un ajuntament. El plenari és que està ple de la plebs del poble. De la representació. Bueno, estic inventant sobre la marxa, però escolta, de moment me funciona una mica bé. Em va bé. Però, i no està omplit. Omplit de regidors. Un plenari vindrà del llatí, de plenium, plenarium, que hauria ser un espai... Al costat de l'escròtum. Semicircular, correcte, al costat del popliteo. El popliteo, tio. Tu saps què és el popliteo? No. El popliteo. No sé on està. No en tinc jo. El popliteo, ara falta És sexual? Pues podria... Si es comença per ahí. Podria ser... Si es comença per ahí... Per què no em toques el popliteo, Ximo? Arrefrega'm el popliti. Toca'm el popliti. Touch me de popliteo. Touch me de popliteo. O també podria ser, posa'm un popliteo amb Coca-Cola. Un popliteo amb Coca-Cola. Home, això té que ser fort més que el Red Bull. O un quart de popliteo. Pues el popliteo crec que és un múscul. Així tot creiem. Nosaltres som creients. Sí, no. Certituds les justes. Crec que és un múscul que està al genoll. Val? Al genoll vull dir, hi ha closca. Sí, però... Hi ha musculet. Es veu que n'hi ha una que es diu popliteo. Busca-ho tu. I mentre fes el programa, a veure si podem començar alguna història i lligar-la. A més, estem lligant-ne. Popliti... Resulta que quan el Gandia... Popliteo inflamado. Veus? Tendinitis poplitea. Exercicis, estiraments i tractaments. Veus? Ja està. Aplicar fred sobre la zona inflamada. Però quina és la zona inflamada? No ho sé. Posa popliteo i rodilla. Genollo, el popliteo es un múscul pequeño, corto, aplanado, això està en espanyol, El tendón del múscul se inflama. Bueno, sí, està el genollo. Molt bé. Pues mira, te'n compte dos del popliteo. Per favor. El popliteo, quan el Gandia Club de Futbol estava en segona A... És un programa meravellós. Va arribar ahir a segona A. El Gandia, Yes. Gandia hauria d'estar en primera. Ja, o en zero. Champions. O a la zero. Dalt de la primera està la zero, no? Aleshores, jo no sé si l'actual ministra ja hauria nascut. Diana? No, sí que hauria nascut, perquè no soc tan major. Però bueno, la qüestió és... un jugador s'havia fet mal, i bé, no el metge, sinó el massatgista, que era un crac. No el toqueu! Era un tio que és el popliteo. No, mos fa la roda de premsa. I era supergraciós. I agarra i mos diu, s'ha fet mal al popliteo. I veus tu per què? Mos va fer gràcia a tots, el popliteo. I se te va quedar, Jo a partir de... Però per què se m'ha quedat a mi? Això farà 20 anys. No te'n lleves, no te'n lleves tampoc. No te'n passes 6,8. Això farà... 7. Això farà... No, ja t'ha baixat jo ara. Això farà 20 anys. I me'l va fer gràcia i jo li dia a ell popliteo i al final vam acabar... Jo no sé el nom no me'n recordo el nom d'ell i tampoc se recordarà el nom meu, però si jo si el veig ara li diria popliteo, perquè era com mos saludàvem ell i jo. Saps? Jo com a periodista i com a... És una anècdota sense major transcendència, tampoc, No cap, però això mos porta a la informació esportiva. T'haurà portat a tu? No, quan jo seguia l'Espanyol de Camacho, allà en Sarrià, correcte. Feia anar fred en Sarrià, quan feia anar fred de por, però ell corria a l'aire pel allí baix. I Camacho era molt bé, perquè l'Espanyol és un equip que ni... Ell va fitxar per l'Espanyol perquè corria a l'aire. Correcte. No, això hi ha que saber... No li suava. Aquests detalls, no li suava. Pues ser periodista de l'Espanyol en primera divisió dius, hòstia, pues guai, no? Jo era jovenet, de puta mare. Clar. Però em vas a comparar amb el Barça. Pues no. I el diré per què. A nivell informatiu. A nivell de tot. L'Espanyol jugava a la Lliga allà. Aleshores no hi havia tampoc tants partits com ara. Quedava sempre el número 13, entre el 12 i el 14. Entonces tu arribava el dilluns, molt bé, crònica del diumenge, que solien ser els partits, bé. El dimarts estiraves el xicle un poquiu encara de la reminiscència del cap de setmana. Algo hi hauria que contar. Dimecres, allò era... El pitjor dia de tots era el dimecres. No hi havia cap notícia que donar. No jugaven ni l'entorn dia de la Copa Europa, no jugaven res. Dijous començaves a apuntar... Jugaven a la PlayStation. Imagina que jugaven diumenge. Dijous començaves un pequiu a apuntar... Sembla que l'11 titular pot estar modificat per una sèrie de condicions. Aleshores, si nosaltres, i ara això va que cada un entenga com vulgui, si n'hi havia algun incident en l'entrenament, pues és que estàvem els periodistes mos venia bé. No desitjàvem el mal a ningú. Però que hi hagués alguna bronca, algun entropessó, la gespa que s'havia podrit. El conto en cas, Toni, que va ser porter de la selecció espanyola i tot un dia en Toni, crec. Es va Toni no sé què. No, igual, sí. Es va pegar contra el pal de la porteria entrenant. Estàvem allí un dimecres, tots allí fumant, es podia fumar. Home, contracten 15 minuts de satèl·lit, tinc que fer un directe. De colp i repent tots així, i ja el metge. I el metge de l'Espanyol era un crac, no s'entenia molt bé, no se l'entenia. I ja tenien tema, venia allí, mos feia la roda de premsa, parlava al metge que l'havies de subtitular perquè no s'entenia res del que dia. Però tu ho inventaves i millor. Hi ha hagut un col, però sembla que no res.
Què havien venut al final? Toni no sabia fer res. Però què havien venut en la nostra informació durant 20 o 25 minuts? Fum. Això és la vida, també. Això és la vida del periodista en general. Dimecres venen fum. Ara es ven fum tots els dies, perquè Ara tenen que fer exactament, 5 això t'anava a dir. 5 hores de... Com hem arribat a estar ahí? Ara és un incenciari. La vida és un incenciari. Parlàvem de... Incenciari és complicat de dir. Un incenciari, dels incendis. Incenciari. Tot fum. Incenciari. Un incenciari. Poca gent més transgressora que Jesús. Ell t'ho deixa. Molt alt, molt alt. Sí. No, jo vaig dir-te una frase que es veu que va dir ell. Comed... Com era això? I bebed todos de mi? O algo així, no? Espera. No? Bebe, comed... Jo soy... Sí, com era això? Estic mirant com si tingués alguna escrit. Com si tingués la Bíblia. No, així no està. Comed i bebed todos de mi, està bé. Si no la va dir, l'haguera pogut dir. Tu t'imagines ara que tu li dius a la penya mengeu i begueu de la meva sang? Això no és transgressor? O de mi en general. Però és una estrella de rock and roll i mengeu-me tots. I Mike Jagger allí diu, yeah! Vull morir en l'escenari menjar per vosaltres. Menjar per vosaltres i beveu-me. Sense que sigueu zombis. I tot amunt. Quin puntasso d'actuació, no? Home. Jo vaig estar ahí. Jo vaig estar al Calvari. Jo vaig estar eixe dia. Ho visto Mick Jagger rosegat. I saw Jesus rosegated by... Jo vaig menjar lo poc que quedava de Mick Jagger, perquè estava prou xuplat. Home, això és com... Totes fibres. Això és com menjar-se les aletes del pollastre, tio. Tens que tindre quatre pelets sofrimats i... Tens que tindre bones dents, per fer això. Tens que tindre bones dents. Sí, per favor, il·lumina'ns. Por si acaso se acabe el mundo. Ei, que gran la Carrà, tio. Vaig a contar-te una de la Carrà. A que te dona a moure. És que la Carrà va ser molt gran. Tu has vist... Ara m'ho contes, perdona. No. Tu has vist lo del TikTok? Això s'estila moltíssim, el TikTok. És una aplicació que triomfa ara. Sí. Bueno, sé que existeix, però no la tinc, tampoc. Jo tampoc. Tinc que baixar-me... Ne tinc 7 o 8 per baixar. Triomfa més que ninguna, val, el TikTok. Sí? Crec que sí. Té milions i milions. Mira el sud. És la traducció, perquè era... Això s'ho van portar així al sud, però en realitat era de Trieste in giù, A Trieste, Trieste, que està dalt, o sigui, a tota Itàlia, per a fer bé l'amor, hi ha que anar de Trieste in giù. Però la traducció va ser al sud, en general. En Itàlia va ser... Va dir, al sud agarrem més gent i venen més discos. Tira, què me contaves? No pienses más, búscate què contava? otro. TikTok. TikTok, sí. TikTok. Bueno, jo no el tinc tampoc, però de vegades en Instagram això t'ixen reels, i bueno, en el TikTok hi ha molta gent que balla. Però tu tens TikTok? No. Vale. Però hi ha molta gent que balla, val? Sí. L'altre dia parlaven també de que en França es parlava de la vestimenta, doncs hi ha moltes xiques, molts xics, sobretot no, però hi ha moltes xiques ballant, val? D'una manera sensual, podríem dir. Però a mi el que em crida l'atenció més que això, que la banda de l'exposició que puc entendre. Que ens agrada, no? Sí. A més, està ahí, se deixa veure. Una exposició pública i absoluta. Clar, ja està. Però a més d'això, que això ja ho parlarem en un altre tema, a mi em crida l'atenció que tot el món balla igual, tio. Sí? Està arreglat? És una coreografia? És l'estil d'ara. Que és com? Per favor, no sé si la càmera ho arreglarà. Acompanya'm. No, mira, és que jo no sé com és. Acompanya'm. Estem Ximo i jo alçant-nos perquè anem a... Vale, però què he de fer? Mira, és moviments ràpids així, i fan així, no? Giren, van girant-se i fan així, passen la... No quedarà bé en el podcast, vull dir, la gent que es veja sí, però no hem fet res de l'altre món tampoc, poseu-vos el TikTok ja. Hem mogut els braços. I m'he cansat. Escolta... I la gent balla, tot el món balla igual. Val, però això balla tota la vida. Quan George Dan tothom ballava aquelles coses, no? Ara l'època del ball és això, ara. Però ara em sentí la Carrà. Vaig a contar-te una cosa. Quan vaig estar a Nàpols, fa 6 mesos, quan vaig estar a Nàpols fa poquet, una de les coreografies era de la Carrà. Una de les que ballàvem en l'espectacle. I en el moment en què estàvem assajant la seva coreografia en l'escenari, va arribar una persona de producció i va obrir el mòbil i va dir Rafael Acarrà s'ha mort. Acaba de morir. Hòstia, va ser ahir? I estàvem assajant la coreografia de l'Acarrà. I en aquest moment... Abans que continuïs, que mal ens ha pintat aquesta bonica història, Ximo. No, és una anècdota. Quan treballava així, l'Acarrà, ja era major.
No? I això ha sigut major tota la vida. I això farà 25 o 30 anys, no? no? 30 anys, però quants anys tindria? Però aquesta dona va ser una revolucionària, la primera que es va posar la minifalda en Itàlia, la primera... Vull dir, va ser una crac. Després, aquestes cançons de Para ser bien el amor hay que venir al sur, o Ja que nace Trieste en Ju... Presentava... Després diuen que els Ara estaria censurat, això, eh? Home, clar. Ara estaria censurat. Ella presentava en italià en Espanya. Tio, però això mira, no va fer ningú. Però escolta, mira... No, te perdone. La gent jove que hi havia en la companyia, hi havia gent de 22, 23 anys, vull dir, molt jove, que no han conegut la gran època de la Carrà, en aquest moment es van posar a plorar. És a dir, hi havia una cosa com interna, no? Hi havia una cosa com que pertanyia al món. Jo soc com una dona així, amb tota aquesta explosió de vitalitat, però una dona molt vital, no? Com havia traspassat generacions. O sigui, era una gran la Carrà, era una gran. És interessant això de com pot ser una figura pública colpidor que tampoc va fer una cosa, no va ser la teoria de la relativitat, ni va fer el seguiment de Wittgenstein 30 anys després. No, dona igual, tampoc cal. No, el que dic és que va arribar d'una manera mitjançant la transgressió social. La senyora va transgredir coses i va dir, me ni frega niente, vull dir, jo vaig endavant i vaig a fer aquest tipus de cançons i vaig a fer aquest tipus de cosa. Això és com... I és molt bèstia, és molt bèstia. Com Joan Lerma, no? Bueno, és un tio transgressor a la seva manera. Clar, li ho frega tot. Li ho frega tot i damunt no se li coneix ni la veu. Vull dir, ja hem oblidat la veu de Joan Lerma. És un tio que hi haurà que estudiar-lo millor. L'estem estudiant, estem disseccionant... I a Avalos, ja que estem? Ostres, doncs mira, José Luis... Com li dient? José Luis. Mira, quasi se m'oblida el nom ja. José Luis. José Luis. A José Luis... Què serà de José Luis? Estarà estiuant? D'on és això, home? Home, de moment estarà ja en tota la dentadura serrà. Això parla valencià. Haurà mossegat. Ella és de Cuenca. Ah, és de Cuenca. És de Cuenca. Que ha viscut així tota la vida? Doncs pues mira, hi ha circumstàncies. Ah, però és idioma... Però ella és de Cuenca. No, José Luis s'han desfet d'ell per alguna cosa que encara no sabem. No, home, no, que en política no fan això, no es fan desfan de ningú. Però una cosa... Un relleu, una això cosa, passa en perquè política. els italians tenen els seus Andreottis i la seva gent... Que van i tornen. Xunga, que tenen moviment, però el nostre... Draghi sempre està per ahí també. Però jo dic dels d'abans. Giuliano Andreotti, no? Dels que manejaven. Però Pedrito Sánchez, a fill de puta, entre cometes, no el guanya ningú, eh? El té allà al costat, li fa la renovació del tal i després li truca per telèfon i diu, José Luis diu, nos acabamos de ver, que te acabas de ir. Diu, sí, te acabas de ir y tú también, adiós, y hasta siempre. No vuelvas. Y además, yo creo que li trobaran algun drap així una miqueta, un capçó, que deia ma abuela, un capçó, una mica brut, perquè si no, eixa eliminació... Parlaven de la màfia, juliol... parlaven de la màfia. Ximo, com estàs? Molt bé, m'alegre de veure't. Encara no és així per la porta, no tornes. No, i en el mes de juliol, que és que l'agost ho tapa tot. Queda't. Fas això ahí, elimines, alguna cosa eixirà. No? Si no, no és normal, o compartien nòvia, no ho sé. Ahí se'n van i tots callen, ningú diu res, perquè després cada un va fer un seu camí. Home, i perquè és la llei de l'omertà. Vols que fem un partit? L'altre dia t'ho vaig dir. Sí, i quin partit vols fer? Jo crec... Quin ideari? El del finançament i tot això hem vist que no funciona. Clar, tio, portem... És una miqueta més cabró. De UPB, en passat estava el bloc ja s'ha diluït, no? Ara està dins de Compromís, això... Ara és més... Es veu que en este procés de la paraula... Però ara què reivindiquem? Per saber-ho, Nosaltres, ja que sembla que ha aparegut el terme nacionalisme o autodeterminació, ha desaparegut un poc de l'ideari que tenia el bloc. No està de moda, no? Ha desaparegut. Està de moda en tot el món, Jo crec que tenim un nítxol ahí. De què, nacionalisme? Fer un partit independentista. Directament. De veritat. Home. A més, mira l'eslògan, un partit independentista. De veritat. Punto. Independència. Sí. Punt 2. Lo demás ja se verà, però sempre serà millor. Això sí, com mos diguen, això no és un tema important. Com que no, si importa, nosaltres anem a parlar de tot, però això també... Home, no està el finançament ahí. Ja està. No està el deixem-nos de tocar les pilotes. Jo crec que tenim... No està el... Per arribar al 5%. El problema és que perquè n'hi ha molta gent que... 5% de posar la mà? Clar, no anem al 3%, anem al 5%, no? Anem al 5, sí. Jo què sé. Val. Si comencem, Ximo... No, hi ha que anar alt. Comencem bé. N'hi ha que fer-nos de valdre. Encara esteu en cap institució... Però una cosa, anem a demanar 8 cognoms valencians? Si no me recorda del nom de ningú, vols que me recorde 8 cognoms valencians? No, però per posar-ho, per fer un arbre genealògic de la gent que pot ser... Vull dir, anem a ser de Socarrel,
Ah, vols dir... de No, caire. no. Nosaltres som Home, però un un caire... partit independent que accepta tot el món. No comencem així, no. Hauria de ser una miqueta Val. xenòfob. Val. Hauríem de tindre un punt... Una miqueta només. Per tindre èxit ara mateix, Un punt. això sí que està de moda. Un punt xenòfob. Un punt xenòfob... El problema i un de... punt... Això és com l'altre dia que tu dies... Com era la dona aquella del llibre de si eres fascista? La Miquela Murguia. Miquela Murguia. Un punt xenòfob... On situem el punt? Perquè això és igual, Ara està alt, això és igual que li passa a Vox. Saps? Perquè dius, ells van movent la fitxa i al final es queden tots fora. Perdona, però... Aquí deixem fora. Ara ens en riem, però Vox arribarà al poder en poc de temps. Tots som conscients i ningú fa res. No, per favor, ja. No, per favor, no. Ja, vols dir? I a més, arribarà amb les eines democràtiques. Sí. I arribarà. Com han arribat la majoria... Bueno, la majoria no, però molts. No, però molts han arribat. I davant d'això... No cal que nomenem el més conegut. No farem res, Home, molta gent està Ja fent. dic, no. Molta gent està fent. No, Nosaltres parlàvem del... Fer és fer. Ximo, Ells què tenen és millor? controlats els tribunals, tenen Ximo. controlats l'exèrcit, ho tenen controlat Escolta, l'Estat. mos van clavar... Això també, el Tribunal de Comptes ara vindrà per mi també. Mos van clavar en el blanquejament anal. Bueno, no, volíem fer una empresa tu i jo de blanquejament anal. Sí, una cosa discreta. El blanquejament de l'extrema dreta està funcionant de puta mare. Ara És que dius anal, també. policies i jutges... Vamos allà. Tens el cotxe ple de gasolina i apuntant cap al nord? No. Estimat J. Puntur? Nosaltres, Xolano... Ens la juguem perquè fem ens dona anar- rèdit i diners. No, correcte. Molt Nosaltres bé. fem anàlisis Digues. des de fora. Ens abstraiem. Borja i Carlos se'n riuen, però ells també estan, eh? No, vosaltres també, cabrons. No, clar, nosaltres parlem, però... No, si va a cinema anem tots, Clar, home. No, a la garjola... No, El cotxe ple. clar. No, però extraiem-nos com si foren dos alienígenes que aterren així en Telma i el Luis. País Valencià. Telma i Luis. Telma i Luis Un descapotable a mi em faria gràcia, tio. i Brad Sempre Pitt m'ha fet. damunt, no? Ahir sí que te ho miraries d'uns altres ulls, això. A lo millor ja podria donar... Ja mirar- Però Brad Pitt del Telma i Luis. Perdona, Brad Pitt tindrà 90 anys i serà com Paul Newman. Templar. Estarà tirable. Sí, Sempre. sí, està tirant, No? és veritat. Igual que L'home l'altre. és així, igual, jo què sé. igual que l'altre. Quin de tots? Ara comencem... Ja El metge. El seu metge? No, George Clooney. El metge? Home, el metge. Però jo crec... Home, però Brad Pitt és més guapo, no?, que George Clooney. Com ho A tens, veure, això, tu? sí, jo crec... Jo crec que l'home més guapo de la història del món mundial... Paul Newman. És Paul Newman. Ah, ja és com ho sabia, és que tenim uns gustos pareguts. O sea, Ese sí que era tirable. no, Paul Newman... Jo m'agrada casat. John Woodward, fora Tirar-te d'ací. algú és... No, Qui es tira aquí? No és igual. Dona igual. Jo ahir me deixaria fer el que fora. Però Paul Newman era el guapo. Hòstia, Paul Newman. Paul Newman era molt guapo, això, home. Els ulls més... Perquè després diuen, no, però no era tan No. sexual com Marlon Què Brando. dius? De guapo? No n'hi Estem ha parlant color. de guapor, eh? Puh. Era Paul Newman. Mira, Paul Newman. Dis-me, fes-me una llisteta. Paul Newman. Paul Newman. Però vaig a dir-te pel·lícules i tot. Ja comença. Carlos. Vaig a dir Carlos, dis-me alguna que no me'n recorde. El color del diner amb Tom Cruise. El color del... però ell estava més majoret. Vale, molt Però bé. dona igual, però és que hasta els 80 anys que Val, estava eixut. T'entenc, perquè vas, Com una pansa, vas buscant l'home los més tenia- un poquet de la projecció que tu fas de la teva Home, edat, un el poquet golpe, més. tio, en el golpe en Robert Redford, Ahí. tio, lo colp. El golpe. En lo colp. El golpe. La música, a més la música... En el golpe. Que Robert Redford també tenia polvo, però no és el mateix. O sigui, Però- l'home guapo ha sigut Paul Newman. Això estem d'acord. Sí, però Anem a la ell i segona Robert part. Redford, quina parella, això es menjava la pantalla, tio. Això es menjava la pantalla i el que hi haguera al voltant de la pantalla, perquè això és... Bueno, a banda que el golpe és un pel·lículon. Lo colp. Com En es este diu? programa Com és lo colp. The Sting, crec que es dia. Oh, has met Brian Fraud. També està cantat en anglès d'Eixeteu, eh? Jo Jo pensava que només era una pianola, però no. Sí, jo li poso lletra, és que m'agrada. Pues bueno, Paul Newman, Paul Newman i Robert Redford, bona parella. Qui més tenim? Després, Marlon Brando, a mi va ser un... Marlon Brando, el nas sí. de Xina... No, jo un poc. entenc que era aquella cosa de que... Atractiu. I t'estampa contra la paret, no? Que això és una cosa que les senyores reivindiquen, vaig a però posar-me que còmode. si tu intentes, Sí. les senyores reivindiquen Fa olor, el peu? No, la veritat. no encara, l'estampar contra la paret, però igual si ho intentes, igual te diuen no. Però... Perquè ara tenim un problema amb això. Però... Hi ha que saber mesurar... Estampar? Ah, no. Home, Marlon Brando era d'estampar, no? Tu el veies en aquella brutalitat. Home, en aquella que fa, aquella pel·lícula que és d'estibador, Exacte, hòstia, sí, sí. que per cert, estibar no és empenyes, però si diem estibar és això del barco. Paul Newman, Paul Newman, Marlon Brando. Marlon Brando, Sí.
era guapo, però jo crec que tenia i ell el matís, a veure, Ximo, el matís tu, entre l'atractiu i ser guapo. Perquè hi ha gent que és guapa però no és tan atractiva. No. Pot ser això? O Jo això és t'explico una cosa, A veure, sí. explica-m'ho. Mira, jo t'ho explico. Hi ha gent que no mou el centre de gravetat, no mou l'aire al voltant. Són guapos, No tenen una laure, són... no? Exacte. I no hi ha que confondre l'admiració de la bellesa en deixar-te emportar i empotrar-te contra una paret. Són dues coses diferents, Sí, Joan. però, M'agradaria... com- Són com Xàbia i Jàbia. Són dues coses diferents. Però l'atractiu en què... Com el mesuraries tu? És que això és no, molt no es complicat. pot. És Químicament no es pot. Clar. Com a guapo oficial és Paul Newman, però pot ser Marlon Brando tenia l'atractiu animal Sí. del senyor, Paul del New- senyor suat, no? Paul Del senyor. Newman, tio, deu ser, no l'únic, però pràcticament l'únic, que va estar casat en la mateixa dona. John Woodward. No era John Woodward? Pot ser. Amb el qual va fer algunes pel·lícules i tot, vull dir que van treballar Tota junts la vida, i tio. encara seguien. I això és admirable? Older alive. Però una cosa, ara ho hem dit com dir... És que, compte perquè hem donat una moral. Això de qui era, aquesta Que hem cançó? dit There was me the Freiburg. que és en espanyol. Toda una vida estaría contigo. No me importa que junto a ti. Molt bé. Tu has dit, va estar tota la vida, és admirable. Ho has dit d'una manera de... És admirable que va estar... Jo no he dit admirable, ho has dit tu. No, però tu has fet els ullets. Jo t'he llegit els ullets que has dit, L'Àurea. va estar tota la vida amb la mateixa dona. Sí. I vas dir, ostres... No, però veus, no m'has entès, aleshores. No t'he entès. Home, no podem estar d'acord en tot, Joan. No, digues. perquè jo no ho referia a admirable, sinó de manera em sorprenia. I més Com un tio tan guapo que deguera tindre les senyores que, i senyors... I Hollywood. que se Sabem que Hollywood no és precisament el que se lloc li on els tiraren. matrimonis més temps duren. No ho és, no ho és. Perquè al final són molt poquets i han de fer-ho entre ells. Sí, sí. Això no van... Han de fer un text. Sí, tio. L'experiment aquell de les rates. Ells no van pel carrer, van al supermercat. No n'hi poc. I el veus... Sí, però no va al Mercadona. Ahí està. No va al Mercadona. Mercawoman, el Mercawoman de los felices... Bueno, hem començat a parlar... És Antonio Machín? Sí. Hòstia, Antonio Machín... Que gran. Mon pare li agradava molt. A mi m'agrada, eh? És meravellós. I dos maracas per a ti. I Antonio Machín va vindre, atenció, A Piles. gens del món. Sí, tio. Va vindre a Piles, Contant. al restaurant Brisa del Mar. Antonio Machín, tio. I autògrafos i fotos. Jo què sé, això deu fer 7 o 8.000 anys. Sí, mínim. No, Però- no estava ni el restaurant fet, Jo anava a dir-te això. però va estar en el solar. Va vindre Antonio Machín a Piles. El gran Antonio. Antonio, guapo, no... No era, però com cantava? Segur que li anava bé. Mare Tanques meva. els ulls, susurra-me a Buah. l'oïdo, oiga, y lo demás. I fas el que vulguis. I ja està. Una bona veu també fa molt, Ximo. Molt. Sobretot a mi, la teua, que està vellutada, fa temps que no t'ho dic. Estimat. Estimat. Després te va posar votant. Ja m'ho vas posar votant i jo t'ho remate de seguideta. A mi, Home, i a mi saps tant, què passa? Que va bé que ens alimentem un Mira, poquet. vaig a parlar una miqueta així, que això també... Nosaltres vivim del salari És emocional, No me Ximo. crides, parla'm així. Vivim del salari emocional, Del Ximo. mate. Sí, Perquè de l'altre... no cobrem. No cobrem. Que, per cert, ara moltes empreses diuen que millor salari emocional que econòmic. I Antena 3 ho donava com una notícia bona. I és així. Clar, no, pa Qui no se conforma és qui no... A tu te falta de menjar. Per a què vols cobrar més? No serà millor que estigues a gust en No la van fer, feina? van fer els americans l'anàlisi de on arribava el punt econòmic de la felicitat a partir del qual ja dona igual més diners. Ja. I saps on estava? En poc? Saps on estava? $1.000.000? $1.000 és excessivament... A l'any, un salari anual. Home, als Estats Units necessites pasta, eh? $33.000. A partir de $33.000... No, tio. Joan, a partir de $33.000 els diners no incrementaven el grau de felicitat. És a dir, els diners, més o menys, que són 27.000 euros, No, Ximo. són els que te donaven la pau Saps qui anual, per Saps dir-ho qui ha fet d'alguna aquest manera. estudi? Els mateixos que han fet el del salari emocional. No, t'ho dic de veritat. El mateix Però suposa que cadascú té una cosa El mateix diferent. conglomerat empresarial. Per què t'ho dic? Perquè en Estats Units en 33.000 euros, que així seria un sou molt bé, un mestre, un professor cobrarà 28-30.000 euros bruts, I No ho jo, sé. jo tampoc, perquè no soc professor. No tinc ni idea de lo que és cobrar així en un any el mateix. Volia No sé presentar-me, el que és. jo tampoc, volia presentar-me a oposicions, perquè com tot el món s'ha presentat, Però hi havia moltes places. Joan, dis-ho de veritat. Tu te veus fent oposicions? Volia- Tu te veus anant a les 8 del matí per un sou X? És que Volia- ahir no hi ha cap finestra a l'infern, No. no hi ha cap finestra a la felicitat. No. No hi ha cap... Està, Every day, mira, every la fucking Divina day. Comèdia, Dante
no parlava Alieri. del bé i del mal. Vols que l'agarrem com a referència també a Dante? Espera, ni l'infern, ni el purgatori, ni el paradís. Parlava de que el pitjor lloc de tots era el limbe, Clar. on la gent Per això l'han llevat. anava darrere d'una... Per això l'han No, llevat. no, però ell no el va llevar, i Sí, és no. veritat. Eixe lloc on tot és previsible, on vagaràs Sí. eternament Sí. en una cua infinita darrere d'un altre, perseguint un no-res, sense pujar ni baixar, sense possibilitat d'obrir una finestra i anar. Això és un funcionariat. Sí, tio. Amics funcionaris que ens esteu escoltant, Molt bé. esteu vivint en el limbe. Deixeu-vos el funcionariat i passeu a la vida real, a la Molt lluita, a pegar-nos... És Molt bé. un munt Però d'amics, pensa- Era broma, això és una paròdia. Sí. En realitat jo Penseu- voldria tindre unes oposicions, però no soc Simó, capaç d'estudiar si algun- 2 articles de la Constitució espanyola. Clar. M'agarra una irritació de pell. Ximo, si algun dia Digues. intentem Fer amics? monetitzar, que diuen, és que una paraula més lletja, això és anglès. making Cobrar uns money. diners per una feina? Que la gent que escolta això diga, che, un podcast en valencià, 2 i 2, 4, són 4, no? 2 i 2, 4, sí. Perquè aquells no volen, però estan carant també. 2 i 2, 4, 2 i 2, 4, que estan així, donant-ho tot, every fucking week. Ningú diria, perquè jo estic així com... Sí, però... Jo te puc fer ara mateix uns calcetins, uns peucs de llana per a l'hivern. Tinc un moble si m'agarres la mida, tinc un jo te'ls moble faig, mira. d'Ikea per a muntar. Ei, pues un moble d'Ikea igual no. De fa un però any... De fa un Vols any que te fas els peucs? Fa un any i mig. Saps? Jo cada dia baixo a la cotxera Home, i dic... no serà tan complicat, no? No, però jo... Coses que el mouen, que dius tu, un funcionari que el mou, doncs baixar, imagina si fos funcionari, què em mouria? Baixar Ara és i quan te veure diuen, que el moble s'ha muntat a Però sols. los policías médicos i tal són funcionaris. Sí, Sí. però no parle d'això. No. No parlem d'això. Mira, els funcionaris... De policia no parlem mai, per si de No hem cas. parlat, ho hem obert, ja ho tornarem, això, ho hem obert ahir, ens han anat als guapos, que és molt millor. És molt millor. El moble que ja veurem si es munta o no. Si algun dia intentem que algú, de manera voluntària, aporti una quantitat molt minsa de diners... Estàs demanant diners, això No, és lleig. no. De manera voluntària, algú, per donar suport a un projecte. Això avui en dia funciona, la vida funciona Perquè així. tu penses que tu ets terapèutic per a la gent? Vull dir... No sé si se és terapèutic o no. No, Jo dic- terapèutic no vol dir que guarixes les malalties, Vull dir, Guerrero. terapèutic Guerrero. és simplement Sí. dones una certa quantitat d'hormona del plaer, segregues unes serotonines, dopamines i mariantines. No ho sabem. Però No ho dona sabem. igual. Imagina't No, va. l'hipotètic cas, no nosaltres, una altra gent. Una altra gent. Una altra gent, sí, val? Sí, està bé, està bé. Els funcionaris són bona gent. Si ningú ha dit que siguin roïns, No, home, no, jo els bona estic gent obrint una per a- porta del paradís. A més, un partit com el nostre, que havíem dit que és un partit independentista... Estem encara en la fundació? Home, clar, tot això forma part. Acabem de fotre uns estatuts de merda, Home, Paul Newman... Paul Newman a la capçalera. Creiem en Paul Newman. Posem els ulls blaus. Li faríem una rotonda. La principal rotonda de la ciutat se dirà Paul Newman. Paul Newman. Molt bé. Paul Newman Street. O Paul un Newman carrer. o un pont. Avenue. Paul Newman Avenue. M'agrada molt lo dels guapos, perquè Perquè no parlem, la no? guapura no té... Hi ha que reconèixer-la. Escolta, Paul Newman estava molt ben fet. Molt bé. Molt ben I Brad fet. Pitt també està molt ben fet. I Brad Pitt també estava molt ben fet. Sí. I ja està. Està. Brad Pitt està molt Algun ben fet. més guapo que el crida l'atenció? Ara mateix jo en aquests dos ja m'ho faria bé. Vull dir, no sexualment, no Per què no? No sé. No ho havien quedat que sí? Si els tinc davant, A igual sí. tu ara t'ha Brad Pitt sí davant i el diu, Ximo, Mone anem. i darrere anem. que tinc que canviar-li la bateria al cotxe. I... Sí. No te digo que no, I després, No te digo que no. I després ho Mira. comptes, Home, pues sí. així en el podcast diries, mira, Sí. m'ho ha fet Mira, en Brad. en Brad Pitt. Brad, digues algo a l'afició. I will change your... M'ho ha fet en Brad. Perquè si, I pega uns mossos al coll. Que... també el dic una Ma. cosa, si te'l fas en Brad i després no pots comptar, No val la pena. no val per res. Solano y Solano y Sol. Ué! Ei, Javi! No calla. Saps el Bueno, i ara que ja han follat, Com anem? Ara què fem? estàs mirant algo? És que no, estic... Sí, espera. Què posa ahí, Simó? Mira, vaig a llegir-te... Està al revés, t'ho he canviat. val. En anglès? Sí, Vols és que que fas una altra? he trobat... Una cosa, perdó, no, és que vull ensenyar dels documents inèdits per Baidal, així hi ha com un escorpí esclafat, els que ho vegeu per YouTube i coses d'aixes, hi ha com un escorpí esclafat que això pertany al pleniluni eixe que teníem en el genoll. Com era el múscul eixe? Està fossilitzat. Com era el múscul del El pletonio. Pleistocè? Se m'ha oblidat.
Popliteo, El Popliteo superior. Home, el meu amic Popliteo. Digues, què vas... Com hem anat... Bueno, no ho sé, de Popliteo hasta allà no sé com han parat. Bé, avui, obrint un caixó, m'ha eixit este paper. Val? Després el compartirem, que l'altra volta això va estar molt bé. És un paper que està en frases en anglès, perquè quan jo vaig fer l'examen del B2... Ah, i com ha anat això? Això va anar bé. Però de quin any estem parlant? De fa 2 anys. Molt bé. Ara estàs en el B3? 2 anys. Ja pots conduir camió? Sí, ja puc anar en tràiler, de 8 rodes. Bueno, com això vas a l'examen i una sèrie de fórmules, no vaig a dir jo ara sí, però bueno, en l'oral tens que dir una sèrie de coses en anglès. I tinc una frase així, Ximo, vaig a dir-te-la perquè m'apeteix. Val. Democratic society offer equal opportunities for all the citizens, no matters their social status. Ja està. Molt bé, però ara dis-me-la en anglès. Perquè això ha sigut de piles. Vale. Vols en anglès americà o anglès de... Jo te diré l'accent d'on és. Vale. Democratic society offer equal opportunities for all citizens, no matters their social status. Tu saps que hi ha un poble que es diu Manchester, allí dalt, en Vermont. Manchester in United States, que parlen amb un accent estrany, com si foren anglesos british, però estan als Estats Units. Sí? Sí. Tu has fet ahir... És un poquet remesclat. Has estat ahir abans de creuar el pont. Entre... Abans d'entrar, l'accent que va abans d'entrar pel pont. És que els accents tenen això, Bueno, democratic societies, what do you want? No sé... What means that? No, que nosaltres farem un partit que el món... Paul Newman, Democratic Society, i fotrem una cosa ahí... Això sí, serem un poc xenòfobs, però donarem està de moda. Oportunitat igual a tots els que nosaltres pensem. Exacte. Bueno, és això, es tracta d'això. Als que no els direm, no, vosaltres fora. O afusellats, Compte. També, ja anem ahir? Home, estan anant tots ahir. Espera't un poc. No... Fem una progressió natural, Ximo. Això va d'un dia per a un altre. El primer congrés... Mira, hi ha un 18 de juliol... El primer congrés, hi ha un 18 de juliol per davant i el dia següent estan afusellant gent. Vull dir, no té una progressió. Tens una falsa casa... I vas tallant caps i jo què sé, i fas una miqueta de neteja ètnica, és el que es porta ara. Vull dir, la gent no se n'està donant de què és el que es porta, però estem anant cap ahir, no? Estem anant a poc a poc. Si estem a la moda, hauríem de ser una miqueta xenòfobs, violents, acabar amb la gent, molt bé. Afusellar, molt bé. Vull dir, fer una miqueta de neteja. Creus que tindrem nítxol? Home, ara mateix el nítxol està obert. Ja, que això, estarà ple de morts en no res, ja està Vox però ahí. Està obert. Ja està Vox ahí. Està Vox treballant-se aquest tema, però escolta, des de l'altra banda igual també es pot treballar. O això és confrontament. La violència quan seria? Perquè ens hem de deixar afusellar o hem de començar nosaltres o està mal vist. Hòstia, Ximo. És que no és fàcil. No és fàcil fundar un partit ara mateix, No. Vols que fem un partit... Jo me quedo només en Paul Newman. El partit de les tomaques del terreno? Per a fer algo light. També hi hauria, mira, d'on ve la tomata rosa, que si era la d'Altea. Després les de Mutxamel diuen que compten això, que també les tomates en este país són molt de fer terrenets, són de minifundi. El meu bancalet és millor que el del costat, sempre. La terreta. La terreta dels nyons. La terreta era una del meu poble, que li diuen la terreta. Fa temps que no traiem malnoms, tio. Doncs mira, la terreta. Terreta, t'estimem. Tenia un supermercat, el supermercat de la terreta. Es deia així? Sí. No, el supermercat no ho sé, però jo crec que en aquella època no tenia ni nom. Tenia bon producte? En els pobles tu anaves allí a una casa i era un supermercat. Estava obert, com a Nàpols. Estava allí obert, El nom quin és? Eixe d'ahir, del costat? Això estic parlant de... Jo recordo, era minut... 50 o per ahir. Postguerra, saps? Postguerra anàvem ahir les sabates de careta per ahir pel poble. Nosaltres diem esparanyes de l'hòstia. Ma mare eixia tots els dies. Tu això no ho has conegut, però ma mare eixia tots els dies. Jo soc de l'any 32. Aleshores sí. Sí, ho he conegut. Tiraves pols d'aigua a la porta de casa perquè no s'alçava la pols. Clar. I ara la gent encara ho tira, però està tot asfaltat. Ara n'hi ha hueles que continuen aquesta tradició. Home, però ja... Per què has de perdre les tradicions? No, i dirà que 2 decímetres de grau te baixa. Baldejant una mica a la porta de casa. Ma abuela replegava la FEMA de Santiago, que anava en un carro a tirar l'escombro, a tirar ferralla, a tirar coses de les cases de l'enderroc, no? I el macho cagava sempre davant de casa de ma abuela, però ja ho sabia. Pap, feia una paradeta allà al mig, t'amollava la FEMA i això anava per a les plantes, unes flors precioses. Una feina que s'ha perdut. Perquè abans... A replegar la merda dels machos. Sí, abans n'hi havia uno que es dedicava a això.
Bueno, en este cas, se cagava, era el camí del riu, se cagava sempre allí davant. Ta mare li llevava faena... No, m'abuela. Ta abuela li llevava faena... No, ella deia, sí, Santiago, que li pegue l'apretó. Pam! T'amollava allí 7 o 8 quilos de femà, eh? Sí. I allà al jardí jo recorde eixe fluvi primaveral. Molt bé. De la merda no sé on passarem. Parlem per parlar. Vols que fem una recomanació, Ximó? Per favor. De què? Home, recomana'm algo d'estiu, algo fresquet. Per què s'associa això? Recomana'm algo fresquet. Ja. Què collons és algo fresquet? Pues mira, algo fresquet és quan no tens gana. Ja t'ho diré jo. En televisió, tu ho saps massa bé també. Per l'estiu, fem un programa fresquet. I què és això? Que no siga interessant. Bàsicament. Això bàsicament és dir que fem una merda perquè suposa que no hi ha ningú a l'altre costat. No, no és veritat. Nosaltres, que un programa fresquet. Jo vaig fer un programa... Nosaltres hem fet un programa fresquet, avui. Què collons? Un programa fresquet? No has de parar de fusellar a gent i gent... Ei, perdoneu-me. T'has clavat en els funcionaris... Sí? No el queda ningú. Ja no fa falta que enviem a fer la mà a ningú en aquest programa. Ja estan tots? Bueno, pues sí que sempre n'hi ha gent. No falta que enviem. Ábalos, has dit alguna d'ell? Acompanyem a Ábalos a fer la mà, perquè ja l'ha enviat Pedro. Pedro, mos has adelantat la feina. Correcte. Estimat José Luis. Aquí serà sempre bien amado. Li parla així perquè és de Cuenca. Sempre. Val? I l'home no ha tingut temps mai, en 72 anys que viu a València, d'aprendre el valencià. No sirve para nada. No sirve para nada. Con su paquete de educados... Parece mentira que te lo tengan que decir. Por la vida. No sirve para nada. Que sí. José Luis, aquí siempre tendrás un racón. Claro que sí. ¿Vale? No patiscas por nada. Hay infraestructuras, muchas carreteras hechas. Te podemos, si no te dan en Endesa, en Red Eléctrica Nacional, en cosas importantes para la vida, José Luis, aquí siempre serás bienvenido. Pero mientras que te vas de viaje al hacer la mano que te ha mandado nuestro Pedro Sánchez, nosotros te acompañamos en el sentimiento. ¡Ale, a hacer la mano! A què parlem de recomanacions, Ximo? Digues. Em va vindre l'altre dia una inspiració arotegleniana. Ximo contava l'altre dia Aro Teglen, que era un gran periodista... Sí, crític de teatre del País en la seva època, en la que era un periòdic. Això és, quan era un periòdic. Contraportada. Estava molt bé. Uns altres amics. Sí, Aro, Grupo Prisa, el podcast Podium Ege. Bé, Aro Teglen, contaves l'anècdota aquella de que ell feia una crítica de teatre i dia... Sí, al final sempre dia... Pues a mi no m'ha agradat, però el públic... Aplaudió a rabiar o estava en pie i durant 5 minuts... Al públic parece que sí. A mi m'ha passat això un poc en algunes coses, però una recent, que és un llibre, no vaig a dir el nom, tio, no per res, no és per... No, perquè no té una gana. Sí, perquè com el llibre s'ha venut bé i funciona bé, i és en valencià, i l'ha escrit un xic en valencià... Altres pensen que és Noruega, eh? No és Noruega, veus, això ja puc dir-ho. Ja està. No és Noruega, fa més que està publicat. Porta 12 edicions, puc donar pistes. Ja està. Bueno, l'última que vaig comprar jo me l'he comprada fa poc, 12 edicions. El que més m'ha agradat del llibre, saps el que és? El títol. Ja està, no falta que el digues tampoc, però ja ho identificarem. Però què ha passat ahir? Però bueno, però això és que el gust per la literatura és canviant. Sí, clar. Tu saps que jo m'acabes llibres, ho intente. Tu sí, jo no, eh? Ja, per això t'ho dic, però molt mal en aquest cas. I aleshores vaig fer a partir de... Clar, tu dones oportunitats, a mi em pareix bé això també. A mi sí. No sempre hi ha que encertar-la, tu, és molt difícil. Però això tu dius, llibres, parar de comprar llibres, n'hi ha que comprar-los perquè jo no sé si m'agradarà o no, el compre i... Però bueno. Jo que me vas dir, la setmana passada m'has dit Trilogía sucia de l'Havana, Pedro Juan. Hi ha una cosa ahí, que he començat... Puc llegir-te un trosset que diu? Per a uns estimats... Tenim temps? Sí? No ho sé. Mira, el tipo era un retorcido con alma de esbirro. Val. Mira, dic... Això, no? Per fer una... Porque, sí, me repetís. ¿Cómo sería? Un epíleg. El tipo era un retorcido con alma de esbirro, le habían inyectado bien en el cerebro la ilusión de su poder. Es el único método para fabricar mercenarios, convencerlos de que forman parte del poder. En realidad ni siquiera pueden acercarse al trono. Por eso los escogen entre los más rústicos o entre los más retorcidos y enrevesados. Al final, cuando los años ya les pasaron por arriba, tienen una estupenda sensación de fracaso y derrota y de haber perdido el tiempo. Disfrutaron del poder de las armas de fuego, de tener un palo en la mano, de decidir sobre los demás ciudadanos y humillarlos y darles golpes y empujarlos a una celda. Algunos comprenden entonces, con el hígado hecho pedazos, que son unos brutos infelices con el garrote en la mano. Pero ya tienen tanto temor
que no pueden soltarlo. De qui estem parlant, estimat Joan? Ximo, veus això... La judicatura de l'Estado, Això per la a mi... policia... Ai, això per a mi és tan gran, és està descrivit de la policia. Això és literatura, per a mi. Això és literatura. Però clar, això és una estem meravella parlant... d'un gran. No, i això és fora d'ací. Així això no passa. No. En una democràcia plena, aquestes coses no passen. Això passa en Cuba, que ara, per cert, estava també... Està la cosa en aquell alça. moment. Això passa en Cuba, Sí, però així així no. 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 Per què la majoria de... que bé descriu, la misèria de... Qui s'arrima al poder sense mai arribar a tocar-lo? En el cas de... El que li donen una pistola i li diuen tens que anar contra aquell en nom meu. Ahí estem sempre en la dificultat de saber qui porta, qui mos protegeix, no? Però bueno, això és un tema molt complex. Però en el tema de la judicatura, per exemple, per què... Ara que sabem que ja no n'hi ha, Per ara què, que ja s'ha descobert que... per què està situat tan a la dreta com està? Què No passa? és una qüestió de dreta, És una qüestió... Pense, Home. no és una qüestió de dreta, és una qüestió de poder. És a dir, tenen el poder i són gatopardistes, i el poder no l'amollen. Sí, I això és la diferència. sí. L'Estat Però està qui- conformat per estructures les quals no pertanyen a uns i a altres, pertanyen a si mateixos. Però- Això és el perill. No hi ha ideologia. Pot ser... Intentant fer una anàlisi ràpid, perquè no tenim temps i tampoc sabem... Ens hem anat a fer la mà molt I ràpidament. tampoc tenim coneixements. Però Home, alguna cosa pensem. la majoria de gent que va a la facultat de dret, o una gran majoria, jo no sé si això respon a l'estereotip o no, podríem dir que és gent que està més en joves, i ja està, és igual, com sempre diem, dona igual dreta, esquerra, mig, dalt, tot és vàlid, òbviament, faltava més. Si tots fórem igual, vaig a una puta merda, no? Sí. Esa és l'altra, que no hi ha gent que tot vol sigui igual. Podríem dir que estan més en la línia conservadora. D'eixa gent és la que després eixiran normalment els que van a la És judicatura. que jo no sé si és conservadora o és franquista directament. Aleshores, eixa Que és gent és la una que manera farà- de ser en la vida. És la que farà carrera. Sí, evidentment. És a dir, per què els d'esquerres es pega sempre per anar a fer la mà per Va ell? posar-nos una corbateta per al pròxim podcast, no? Per això, per què sempre tots ahir a fer teatrets i a mi, que plantar jo no m'he clavat en tu, tomàquet- tio. A mi a ara pla- del teatre, a mi deixa'm en pau, jo a sóc plantar anarca. tomàquets per ahir, a fer Tu manifestacions que t'adiques i fent del teatre la mà. planten tomàquets, home. Fent la mà tot el rato. Nosaltres Ara fan, plantem tomàquets. No volem estar carretera, no volem estar carretera. Així no t'han de fer cas. Si poses una carretera passen els cotxes, això és aixina. Per a destruir el sistema has d'estar dins, no estar en la perifèria. Un o no? sistema, el Jo què sé, franquista. Jo què sé. Això està molt fotut. No, així ja veurem. Això el tenim enquistat. Alguna cosa més? Home, jo crec que per anar a la presó ja ho tenim, no? No. Ara hi haurà que fer la defensa. Ho farem la setmana que Tot ve. això és paròdia. Ala. Mira, la setmana que ve el parlaré, recorda't. Hi ha un parell de tios que es diuen... Però Me- millors que Paul Newman i Sí, Marlon es Brando. diuen Meredith and Schwartz, saps? I fan un teatre d'improvisació. Em va cridar l'atenció. Molt bé. No com nosaltres, saps? ja t'ho contaré la setmana que ve. Conta meu. Adéu. Adéu.